Vaig amb el tema amb el que ha provocat, diguéssim, la imatge del dia, un vaixell de càrrega que ha impactat contra un dels pilars del pont Francis Scott Key de Baltimore. És, sens dubte, la imatge del dia i avui ens preguntem com pot haver passat això. We're right next to the Key Bridge. Oh, what the fuck? Like, all the people on the bridge just died, dude. The bridge is gone. És la informació amb la que ens despertàvem avui. Les autoritats de Baltimore han fet una roda de premsa fa un parell d'hores i han explicat que està buscant algunes persones desaparegudes que podrien arribar a la vintena. Ara, de seguida, establirem connexió, doncs, tant amb Baltimore com... Aquí la pregunta és com pot haver passat això, no? Com... Ja, jo entenc que segurament, doncs, hi ha un vaixell que perd el control, però des del punt de vista de l'enginyeria... No? Com una topada d'aquest tipus pot fer caure tot un pont. Companys, m'heu d'informar, tinc alguna de les dues connexions previstes? D'acord. Podem saludar en aquest moment en José Miguel Adam Martínez. Bona tarda, que és investigador de l'Institut de Ciència i Tecnologia de Formigó de la Universitat Politècnica de València. Bona tarda. Bona tarda, què tal? Com esteu? Bé, com pot haver passat això? Perquè ens impressiona el fet que una topada, és veritat que és un... És un vaixell molt gran, carregat de contenidors, etc. i per tant entenc que molt pesat, però que faci caure tot un pont. El col·lapse, com a tal, a mi no m'impressiona. El que m'impressiona és que un vaixell pugui impactar en un pont. Perquè, clar, nosaltres que treballem en enginyeria estructural i enginyeria de ponts som conscients que hi ha elements clau en una estructura, com és el cas d'aquesta pila, que pot provocar el col·lapse complet de la construcció. Evidentment, a mi, quan veia les imatges, me sorprenia sobretot l'impacte del vaixell, no el col·lapse com a tal. D'acord. Per tant, els ponts no es fan resistents a una topada d'un vaixell. Aquesta seria la conclusió, si a vostè no li sorprèn. Els ponts no es poden fer resistents frente a tot tipus de vent. En el cas de ponts, en causes navegables com és aquest cas, el que solen fer és protegir la pila del pont per a que el vaixell no arribi a la pila. Perquè és molt complicat que una pila com aquesta pugui resistir l'impacte d'un pont. Per tant, hi ha mesures de protecció, habitualment, que s'agafen en el dia a dia de l'enginyeria, protegint l'accés o la zona de la pila per a que aquest vaixell no pugui arribar a la pila com a tal. I aquí, per tant, això no s'ha fet? No, no. No n'hi ha elements de protecció, com per exemple solen fer en alguns ponts, se col·loquen elements d'escollera, pedres, elements de formigó, protegint l'accés a la pila. Déu-n'hi-do. Deixa'm saludar l'Antònia Crespí, que és periodista corresponsal als Estats Units del diari Ara. Bona tarda. Hola, bona tarda. Informant des de Baltimore, quina és l'última hora? Què se sap de les persones desaparegudes? Bé, ara mateix, just al fons, tinc el pont, que no sé si es veu molt bé la imatge del pont col·lapsat. Ara mateix se segueix amb el mateix nombre de desapareguts, 6 persones que estan desaparegudes, que encara els estan buscant, i 2 persones que van aconseguir rescatar del riu. Una d'elles continua ingressada a l'hospital en estat greu i l'altra sí que ja ha sortit. Quina és la hipòtesi que expliquen les autoritats i que explicaria com és que el vaixell va topar contra aquest pilar? Bé, segons fonts oficials, quan avui matí ha comparegut el governador de Maryland, a Westmoor, han explicat que en un principi és que el vaixell ja havia perdut energia i, de fet, quan s'ha produït aquest moment de pèrdua d'energia, han enviat una crida de Mayday per avisar al control i que estigués present aquest impacte. Aquesta és la hipòtesi oficial que hi ha de moment. Clar, s'ha explicat, no?, també que aquest mateix vaixell ja va tenir un accident a Anvers. Això és a Bèlgica. Sí, això és. El 2016, si no m'equivoco, aquesta nau ja va tenir un accident. Llavors, a partir d'aquí, ara, i just ara crec que compareixia Biden des de la Casa Blanca per donar més explicacions, i a la una, aquí, en aquesta mateixa zona on estic jo, es farà una altra roda de premsa des de part del cap de transport dels Estats Units, si no m'equivoco, sí, des del Departament de Transport dels Estats Units per explicar més detalls del que se sap fins ara de l'accident i dels desapareguts. Clar. Antoni, expliquem una mica la rellevància d'aquest pont llarg per l'estat de Maryland, perquè l'afectació, òbviament, més enllà de les persones ferides, la reconstrucció, de treure la ferralla, és que anul·la del tot el port, no?
Sí, és a dir, té un doble impacte, primer per la circulació de la ciutat, aquest pont era la principal via que connectava les dues riberes del riu, i ja venim cap aquí amb un dels conductors que parlava, ell l'utilitza cada dia per anar a treballar i significarà molta més volta per ell, i després per l'altra part està el tema del port, que el port d'aquí de Baltimore, que és una de les ciutats més poblades de Maryland, és també un dels ports més importants dels Estats Units, llavors de moment ha quedat paralitzat i no se sap quan es reprendrà l'activitat, de moment. Molt bé, gràcies, Antònia Crespí, des de Baltimore. Amb aquesta connexió en directe tenim encara connectat en José Miguel Adam Martínez. Clar, dèiem, a nivell estructural, d'acord, s'entén, no?, que quan un vaixell d'aquestes característiques topa amb un pilar perquè no s'ha previst que evitar amb altres elements aquest impacte, doncs no es pot evitar. Però és clar, cau gairebé completament tota l'estructura del pont. Perquè el que falla és un element clau de l'estructura. És a dir, tenim actualment ferramentes per avaluar riscos i si aquestes ferramentes se gastaren per a un pont com aquell, ens diria que aquest element, aquesta pila, li hauria de protegir d'alguna manera. És a dir, canviant la pila i fent-la més robusta, un volum més important de formigó o inclús protegint algun tipus de material accessori perquè el vaixell no pugui arribar. Perquè som conscients que no podem dissenyar estructures, edificis o ponts que puguin suportar l'impacte d'avions, de barcos, etc., sinó que el que hem de fer és evitar que aquesta acció arribi a l'element clau. Clar. No, no, que s'arribi a produir. Bé, la qüestió és que la tragèdia hauria pogut ser molt més gran perquè això ha passat de matinada. És un pont transitat per centenars, milers de cotxes segur al llarg de tot el dia, i com que s'ha produït a quarts de dues de la matinada a Baltimore, doncs hi passaven més aviat pocs cotxes. Està construït de l'any 47. Això ens diu alguna cosa també a nivell de seguretat? Crec que el pont és de 77. 77, fa 47 anys. No, jo per el que estan mirant en les imatges del pont ja col·lapsat, és un tipus d'estructura habitual, una estructura triangular en base a elements metàl·lics, i el que és l'estructura que hi ha per damunt de la pila és habitual i no pareix que tinga ningun tipus de problema. És a dir, moltes vegades quan treballem en ponts que col·lapsen és degut a problemes de manteniment, que no s'inspeccionen de manera adequada, però sí hi ha hagut un accident i l'estructura portant principal, que era aquesta per damunt de la pila, és normal i no té ningun tipus de símptoma que indica algun tipus de fallo. Molt bé, Sílvia. A veure, jo el que veig és que segurament arran d'aquest accident doncs es veurà quins elements es poden com reforçar a partir d'ara en les construccions, no? Però aniria una reflexió prèvia. És a dir, finalment, la vida és incertesa. A la vida els accidents existeixen. Si no, la paraula accident no l'hauríem ni conceptualitzada. Llavors ens sorprèn, voldríem que tot estigués com previst i que fos impossible. No ho és. La vida és incertesa. De cada cosa en podem aprendre, eh? Més que errors, en podem treure lliçons i tant de bo que sigui així. Però també hauríem de saber viure en aquesta incertesa. Jo sé que és com una reflexió. Però un pont principal, un pont principal d'un país com els Estats Units. Es poden minimitzar, la incertesa es pot, no? Es pot. O sigui, que no hi hagi protecció, que una bèstia com aquesta de barco pugui passar tan a prop de un pont on passen tants cotxes. Exacte, el pont principal de Baltimore. A mi em sorprèn. Hi ha una altra cosa que ha comentat la periodista. Però és que si passa, és que pot passar, perquè és impossible per veure-ho tot. No, però és que potser passa habitualment, el que passa que potser ha passat d'alguna manera que... Hi ha més un accident, perquè deu haver fallat moltes coses. O sigui, és un seguit de coses, com quan cau un avió, no? Que al final són coses que fallen... Sí, però això ja està previst. O sigui, que pot caure un avió, en canvi, que un pont principal no tingui un mecanisme de protecció... Sí, és estrany. A mi el que em sorprèn és que no hi hagi mecanisme de protecció i estigui gravat. És a dir, qui ho grava, això? És una càmera fixa, crec. És una càmera fixa que deu gravar tota l'estona. Hi ha una cosa que s'hauria de mirar, perquè diu que el barco, el vaixell, dona un avís de Mayday. Jo no sé si hi ha temps per tallar aquell pont. Perquè si passen... O sigui, si tu dones un avís de Mayday de que vas a xocar contra aquell pont, aquell barco, el vaixell va molt lent. O sigui, les imatges estan... Si va d'inèrcia, es veu, es detecta amb les imatges amb el moviment. Sí, però les imatges estan a càmera ràpida, les que estem veient. Però quan tu dones el Mayday, no crec que només passin 15 segons o 30 segons. Jo crec que aquesta gent veu que el vaixell no està controlat
I passen uns minuts, aquí s'hauria de veure si... Jo crec que no saben que realment el pont pot arribar a caure. Clar, però no saben. Sí, però és veritat. O sigui, és una mala comunicació. Crec que, o sigui, crec que hi ha accidents, però crec que és un seguit, no? O sigui, sí, sempre és un seguit. Aquesta és la imatge més clara exactament del que passa. Crec que la comunicació aquí... Se'n va l'electricitat del vaixell, tot el sistema elèctric sembla que falla, i va com a la deriva, no? Segurament intentant una maniobra... Però des que falla el tema elèctric fins que xoca, passen, jo crec que passen bastants minuts com per poder tallar aquest pont. Tampoc ara vull culpar aquí les autoritats. No, però és veritat que no pot ser que no hi hagi una reacció. Sí, crec que també hi ha un error de comunicació entre el vaixell... Sempre hi ha un seguit d'errors. Un seguit, una cadena. Sí, sí, sí. Sempre és multifactorial, no? Però jo crec que tot... No es pot preveure, no es pot controlar. En tot cas, en José Miguel Adam Martínez justament forma part d'un equip que treballa perquè aquestes coses es minimitzin aquests riscos. Gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies, bona tarda. Que vagi molt i molt bé.